segurament aquest 1 de maig té dos 1 de maig, no? Pròpiament la mobilització doncs, que hem de fer el 1 de maig i l'altra mobilització que hem de fer el 1 de maig, que és el 28 d'abril, doncs, omplint les urnes de vots per les derogacions de les reformes laborals, per la recuperació de drets i per més democràcia. Per tant, és una mobilització que és clau i esperem que l'èxit de la mobilització sigui doble, que l'1 de maig omplim els carrers i que el 28 d'abril doncs, omplim les urnes de vots contra les reformes laborals, contra la precarietat, contra la sinistralitat i per la igualtat. Per tant, és una mobilització que té un component molt fortament ideològic i polític com és la mobilització sempre de l'1 de maig del sindicalisme de classe. Un sindicalisme i una societat que sense història no és res i per això reivindiquem tant el centenari de l'OIT. Recordar que l'OIT està formada per governs, sindicats i patronals i que arriben a consensos i que tiren endavant. És el primer gran organisme mundial del diàleg social. Al mateix temps també tenim el centenari de les 8 hores, fruit de les moltes mobilitzacions i vagues que hi van haver en aquells anys, però com a element clau la vaga de la Canadenca. La lliçó que ens dona d'un segurament dels grans èxits històrics del moviment obrer és que els drets s'aconsegueixen des de la reivindicació, des de la mobilització, des de la vaga i és finalment des de la pressió social de la gent treballadora quan els governs modifiquen les condicions de treball i de vida de la gent. Per tant, el missatge actualitzat d'avui, de fa 100 anys, és que ningú s'esperi que li regalin cap dret. El que et pots esperar si no fas res segurament és que el retallin, te'l robin i es quedin en lloc de les persones en les comptes de resultats de beneficis de les empreses. Al mateix temps creiem que també la lliçó que ens dona el centenari de les 8 hores és que canvis de models de societat i de vida són possibles. I avui el que cal és plantejar també un nou repartiment del temps del treball i sobretot de la riquesa. Per això nosaltres també creiem que és el moment de centrar un 1 de maig en què volem treballar millor, volem treballar menys, volem cobrar més per poder viure millor. Un nou acord de rentes de repartiment del treball, de la renta del capital, és necessari i imprescindible, perquè si no acabarem amb una situació de cronificació de la pobresa, de cronificació de la precarietat laboral i, per tant, de cronificació d'una societat malalta. Perquè una societat on la gent no pot arribar a final de mes amb dignitat, una societat on augmenten algunes llistes d'esperes, una societat on es retallen serveis socials, una societat, per exemple, en un moment dels de màxim atur que menys s'inverteix en formació de treballadors i treballadores, és una societat malalta. I a sobre una societat malalta també democràticament, perquè cal recordar avui que les dues organitzacions que estem aquí tenim 300 persones encausades per haver participat en les vagues generals i que se'ls demanen encara a hores d'ara penes de presó per haver exercit l'exercici a la vaga. En aquesta manifestació, com havia passat amb moltes altres, la Dolors Bassa no podrà estar acompanyant-nos a la manifestació perquè està privada injustament de la seva llibertat. Per tant, una societat que també necessita nous pactes democràtics. Per tant, fem una crida a la mobilització. La mobilització és imprescindible per revertir la situació de precarietat, de pobresa i de manca de situacions democràtiques que tenim en aquests moments. Per tant, una crida a totes les persones i a totes les organitzacions i que és possible, si tants 1 de maig han suposat canvis importants, punts de llançament de noves propostes de canvi, de millora de les condicions de treball, doncs aquest un mes. I per tant, animar doncs, a la mobilització de tothom, a les manifestacions que farem a tot el conjunt de Catalunya.